Fonètica i fonologia. El fonema P. Pa. Ara vosaltres. P. Ara vosaltres. Pi. A veure? Molt bé. Po. Vosaltres? Pu. Molt bé. Ara repetim les paraules. Perol. Pa. Pèsols. Pala. Pare. Pescar. Peix espasa. Espasa. Pera. Pardal. Pestanya. Piragua. Piràmide. Lámpara. Piranya. Piscina. Pizza. Planta. Platja. Ploma. Pluja. Catapulta. Pont. Porc. Punxar. Campana. Puré. Polp. Paper. Tulipà. Serp. Ara repetiu les paraules vosaltres a soletes.